Benvinguts. Som l'Àlex Martínez i l'Iker Marco i en col·laboració a la Marató de TV3 sobre el càncer hem decidit fer un podcast sobre, en aquest cas, la leucèmia. Esperem que aquest podcast us agradi molt i que aprengueu molt. Tots tenim sang. És tan bàsica que gairebé ningú ens adonem de l'anament perfecte, no? Però la sang, el nostre cos, fa coses molt importants, com la protegida, cura de diferents ferides, no? Càncer o habilitats. Però què passa quan aquesta sang que ens manté vius es descontrola? O quan les seves proves cèl·lules comencen a actuar com si fossin enemigues? I que per això l'essència és la leucèmia. És un tipus de càncer que qualsevol persona pot pensar que és un càncer que està concentrat en una part del cos o una zona, però principalment és un càncer que està a la medul·la òssia i a la sang, que la medul·la òssia és el teixit que hi ha per mig dels ossos, i són les que fabriquen totes les cèl·lules de la sang, que tenim tres, que són els glòbuls vermells, els glòbuls blancs i les plaquetes. Els glòbuls vermells transporten l'oxigen, els glòbuls blancs són els que defensen dels virus i de les bactèries, i les plaquetes les que ajuden a aturar els sagnants o perquè es fluïi la sang. Molt bé. I em podries donar, així ràpid, tant per mi com a espectador, em podries donar un exemple de com seria la leucèmia o com afectaria a la nostra sang? Principalment el que afecta la leucèmia a la sang és quan t'ho detecten. Principalment els efectes que tens és quan estàs molt xafat, no tens forces. Això són els principals efectes i a la sang afecta principalment que les cèl·lules blanques, es comencen a multiplicar descontroladament. I el que fan aquestes és que es defensen contra el virus. A la vegada que es defensa contra el virus ataquen el teu cos. Llavors és aquest càncer tan perillós. Sí, estem parlant de que les cèl·lules blanques, no? Que les crea el teu propi cos, a l'hora de que les crea, són enemigues. Sí, clar, ataquen el teu cos. I clar, el problema del càncer és que es generen milions i milions de cèl·lules i de manera descontrolada. Per això és tan ràpid i tan destructiu. Podríem dir també que la leucèmia seria com una fàbrica on fabrica diferents objectes i aquesta fàbrica, quan deixa de produir i produeix objectes defectuosos, seria una mica aquesta referència. Sí, és principalment això. Que és com que la fàbrica deixa de funcionar i només fabrica glòbuls blancs, i això va afectant el cos i el va consumint i si no hi ha un tractament acaba passant el que acaba passant. Molt bé. Ara ja sabem què és la leucèmia, que és com per que quedi clar, és com una fàbrica que està tota la zona produint, però s'ha oblidat de com fer-ho bé, i fa aquest producte defectuós. Sí que és veritat que no totes les leucèmies són iguals, hi ha diferents tipus que ara es tractaran. Tenim quatre principals, que són la leucèmia linfoblàstica aguda, l'hem conegut com LLA. Què ens podries dir d'aquest tipus de leucèmia? Aquesta és la leucèmia més freqüent en nens de joves i apareix principalment quan les cèl·lules linfoblàstiques, que haurien de convertir-se en glòbuls blancs, madurs, es queden com a mig camí. Com que a l'hora de la seva producció, quan els estan produint, com que no arriben del tot a ser un glòbul blanc. És com que es queden al mig i passa a sobre, provoca aquest càncer. I això fa que es morin molt ràpidament i la malaltia venci molt ràpidament. I el costat positiu és que hi ha un tractament adequat, molts infants s'aconsegueixen que arriben a curar-se del tot, però clar, és un càncer que és molt complicat i molt ràpid. Molt bé. Després tenim un altre tipus de càncer, de la leucèmia en aquest cas, que és leucèmia mieloide aguda, conegut com LMA. Sí, aquesta és la primera també, però afecta a
cèl·lula mieloide. També és una leucèmia molt ràpida, que té un diagnòstic i un tractament immediat, però són aparèixer punts. I tot i que també pot afectar infants. Però més adult, no? Sí, molt més adults que infants, perquè infants seria com la LDA, però aquesta també pot aparèixer en les dues afectades. És uns adults que apareixen a persones adultes. Però té el mateix funcionament, és com que es crea menys producció i passa... Aquestes cèl·lules no feien mal, no? Sí, clar. Després tenim una que és la leucèmia linfocítica crònica, que es coneguda com a LLC. Sí, aquesta és diferent de les altres, aquesta és més lenta, però és com aquesta leucèmia se desenvolupa una persona i pot viure molts anys amb ella sense necessitat de tractament, però només en seguiment mèdic i afecta sobretot a persones d'edat avançada. Aquesta seria més la idea seria per nens, infants... La LNA seria per persones de mitja edat i aquesta seria com persones ja adultes. Sí, ja adultes, ja de 60-70 anys, que tenen aquest tipus de càncer i no es porten tractament i no estan agressiu i tenen més. I ja per últim tenim aquí l'última, que és la leucèmia mieloide crònica, que es coneguda com LMC. Què és això? Aquesta és una leucèmia que, per al món de la ciència ha sigut un autèntic èxit de la recerca mèdica perquè no sabia molt d'aquest tipus de leucèmia i fa molts anys era molt breu, però avui gràcies a les farmacèutics, als mèdics i a totes les persones que estan al sector, han desenvolupat diferents tractaments que moltes persones poden viure una vida normal i simplement la medicació diària. Però més o menys com les altres, el que passa a aquest tipus de càncer, que és l'NC, és que les cèl·lules no se l'arriben a fabricar del tot i s'acaba desenvolupant. I aquest, a diferència dels altres, és que és bastant més agressiu. Com ens has explicat, cada tipus de leucèmia té la seva història, el seu ritme, i cadascuna té el seu tractament. Per això també és molt important, a banda de fer-se un diagnòstic a temps, per saber quin és el tipus de leucèmia o de càncer, per prendre les mesures necessàries per poder combatre. Perquè al final no és el mateix per exemple, una LMC o una LLC que una LLA, per exemple. Sí, clar, però segons l'edat, quan són joves ja saben més o menys el tipus de leucèmia que és, quan tens uns 60-70 anys també, jo quan tens uns 25-30 anys, es costa una mica de detectar-la, però allà tenen les tecnologies suficients per saber quin tipus de leucèmia tens i tractar-ho. A temps, no? Sí, a temps. Aquí ja sabem com és la leucèmia, com afecta la sang i al final com es va evolucionar tot dins del meu cos. Ens podries dir alguns símptomes per tenir en compte per anar o per detectar una mica abans? Sí, el problema que té la leucèmia també és que els símptomes que pot donar la leucèmia són molt comuns a alguns que pot tenir diàriament. La vida quotidiana? Sí, la vida quotidiana. Com ara són les senyals més freqüents, podria ser el passament de debilitat, que el pots sentir molt cansat i no pots ser amb tu. Després estàs molt pàl·lid per el tema de l'anèmia, de la sang, febre d'infeccions repetides, la febre i les infeccions ràpidament és molt comú, però pots tenir febre, pots tenir algun tipus d'infecció. Sí que tenir febre molts cops, no? En un període curt de temps, sí que et posa senyal, no? Pots tenir com un principi d'aquesta malaltia. Clar. Després també morenes o patir sangrats sense cap cop o passací, dolors articulars i els ossos, sobretot als nens, aquest tipus de càncer, els nens, ells senten molt dolor als ossos. També
ganguis inflamats, algo que pot ser comú quan tens dolor d'alcohòlic, sí, o de les axiles, o aquest tipus de ganguis estan inflamats. Al final són coses també que semblen, no sé, que estàs refredat i ja estàs més cansat, no? Sí, clar. Que són difícils de detectar i que no t'imagines que Sí, pot ser una són cosa. coses que, clar, pot passar un dia que dius, vale, no pot ser res, però clar, si és constant, doncs podria ser alguna cosa també. Hi ha algun tipus de leucèmia. I bueno, hi ha alguns casos també és pèrdua de pes, pèrdua molt de pes en poc temps, que això pot ser normal per un canvi hormonal o per alguna cosa. Sense explicació, no? Però sense aplicació, de pes i de gana i menjar i clar. I bueno, aquests símptomes no sempre significa que hi ha leucèmia, però si persisteixen durant bastantes setmanes, val la pena consultar un metge que una analítica o una anàlisi de sang per saber si tens algun tipus de leucèmia, perquè clar, si no ho detectes amb temps, després et passa factura i no cal. Doncs una mica resumit tot aquest capítol. Hem vist que la leucèmia, amb els diferents tipus que hi ha, a les edats que afecten i la més, com afecta la leucèmia a la sang i com ha evolucionat dins del teu cos. I a més hem vist també quins són els símptomes que, com hem dit, pot ser símptomes que podem tenir de manera normal a la nostra vida quotidiana, com pot ser tenir febre o cansament o pèrdua de pell, però són coses que si has passat durant diverses setmanes, el millor seria anar al metge i fer-te un diagnòstic per prevenir possibles malalties que vagin a més. A més això, la leucèmia amb un tractament idoni o un tractament anticipat pot ajudar molt a que aquestes cèl·lules es comencin a multiplicar i per tant comencin a fer tota aquesta bola de neu que es fa dins del teu cos. Clar, hi ha uns bons tractaments que també els comentarem en els altres episodis. Pues sí, ara que hi ha noves tecnologies i tot el tema de l'enfermeria i el càncer ara també està molt realitzat a les universitats i a... També això és un dia davant, no? Sí, en avenç, però bueno, sí. Mica en mica van descobrir noves coses, noves eines, noves tecnologies o nous medicaments, per tant, no tant com per prevenir la leucèmia, sinó també un cop, si ja la tens, podràs recuperar-te amb èxit i ja no recair. Sí,